una noia que segura que ha pogut perdre molts i molts quilos amb un truc relativament senzill, que no sé fins a quin punt és. Doncs sí, parlem d'una jove danesa, Mathilde Broberg, que va decidir canviar els seus hàbits de vida quan va anar a un parc d'atraccions i no la van deixar pujar a una muntanya russa perquè no li podien cordar el cinturó de seguretat. Tenia 21 anys i pesava 126 quilograms, que és obesitat mòrbida. Va decidir anar al metge, començar a fer exercici i una dieta més saludable i a poc a poc ha aconseguit perdre 67 quilos. Però ell explica que la clau de l'èxit ha estat menjar tots els àpats amb una cullerada de cafè. Per què? Doncs perquè el cos psicològicament es pensa que tu has ingerit més menjar del que realment estàs ingerint. O sigui, tot s'ho menja amb la cullereta. Sí, perquè psicològicament el moviment, cada cullereta tu vas menjant i vas menjant més a poc a poc, et dona psicològicament la sensació que estàs menjant més i llavors no t'entren després les ganes de seguir menjant. I ella explica, ara que s'ha convertit en model esportiva, després de molt d'esforç, si fa 3 anys m'haguessin dit que seria entrenadora professional i model, m'haurien fet riure, ha reconegut la noia. I la veritat, hem de dir que està guapíssima. Molt bé, doncs ens n'alegrem. L'important és que ha après d'això i sap tenir ara una bona dieta, perquè també hi ha gent que comença amb les dietes, i no vol parar de baixar, amb aquestes coses perilloses, i després no sap parar.